Book Trailer. Xènia, keep calm i fes un tuit. De Xema Pascual i Escrivà. Un viatge que canviarà les coses entre Carles i Xènia. Un accident que no s'esperava ningú. A banda de la recepta de les magdalenes, l'àvia té un secret encara més dolç amagat. Una revolució a l'institut. Un misteriós xic a Twitter resulta ser una persona clau per a Xènia. Carles tornarà per tot lo alt. Xènia pren la decisió que el seu cor li mana. Sense tu, jo no puc, sense tu.